Buenas tardes, amigas, amigos. Bienvenidas todas las personas, tanto las que estáis aquí como las que estáis desde vuestras casas conectadas a través de YouTube, para seguir esta jornada que presentamos hoy titulada Model Econòmic, Treball Decent, Planeta i Vida. Esta jornada la hemos organizado desde la Fundació Pau i Solidaritat del País Valencià, como sabéis, la herramienta de comisiones obreras del País Valencià per a la cooperació internacional al desenvolupament, con el apoyo económico, en este caso, del Ayuntamiento de Valencia. Bueno, yo soy Isabel Barrajón, representante de la Fundació Pau i Solidaritat del País Valencià y también secretaria de Moviments Socials, Cooperació, Migracions de Comisiones Obreras del País Valencià, y hoy seré la encargada de acompañaros a lo largo de esta tarde, en la que podremos escuchar a Daniel Patiño de Comisiones, a José Villalba del Ayuntamiento de Valencia, a Belén Torres de Emplogreen y Salvador Pérez de REAS del País Valencià. Después os los presento con más detalle. Gracias a los cuatro, en todo caso, por encontrar un hueco en vuestras seguramente apretadas agendas para estar aquí y compartir este ratito, ¿no?, esta tarde calurosa con todas nosotras y sobre todo por compartir qué es lo que estáis haciendo desde vuestros espacios de trabajo y de incidencia, ¿no? Como seguro ya sabréis todas y todos, ayer fue el Día Mundial del Medio Ambiente, una cita reivindicativa que se celebra cada 5 de junio desde 1973. Muchas de las amenazas al medio ambiente, al planeta y, por tanto, a la vida que se ponían sobre la mesa aquel año, todavía hoy perviven y, de hecho, se han transformado en problemas inaplazables. Urge que tomemos conciencia y actuemos ya ante una realidad definitoria de nuestro tiempo, como es la emergencia climática, por ejemplo, y que está ocurriendo todavía más rápido de lo que nos temíamos. Por el hecho, sobre todo, que en la raíz del problema está la propia naturaleza del modelo hegemónico, cuya esencia es la reproducción infinita del capital, un sistema perverso e insostenible para la vida, al tiempo también que devorador de ideales. Nadie puede negar ya, de hecho yo creo que muy pocos niegan ya, que el modelo de desarrollo en el que vivimos comporta el crecimiento económico y el enriquecimiento obsceno de una minoría a expensas de los territorios, de los derechos y de la calidad de vida de una mayoría. Y esto cada día está más claro, cada día es más evidente y más innegables sus consecuencias. Pues bien, ante esta vulneración de derechos que comporta este modelo, la Fundació Pau i Solidaritat del País Valencià lleva desde el año 1992 trabajando por la transformación social y económica hacia un modelo de desarrollo humano diferente, a fin de construir una sociedad más justa, más equitativa, centrada en la vida, en el respeto de los derechos económicos, sociales, culturales y ambientales. Durante estos 30 años no hemos trabajado solas, nos han acompañado muchas personas y muchas organizaciones sin las cuales no hubiésemos conseguido los impactos y los resultados generados tanto aquí, en el País Valencià, como en otros territorios de Túnez, de Perú, Nicaragua, Guatemala, México, Chiapas concretamente, o El Salvador. Y una de estas organizaciones es ACUA, la Asociación Comunitaria Unida por el Agua y la Agricultura, que es la organización socia local de Pau i Solidaritat, que trabaja en la Cordillera del Bálsamo, en la organización comunitaria y territorial, la gestión sustentable del agua, la soberanía alimentaria, la gestión y adaptabilidad también ante el cambio climático y, sobre todo, la incidencia política e institucional para el ejercicio pleno de los derechos de la población. Pues bien, antes de empezar esta jornada queríamos, y desde luego daros la palabra a vosotras,
queríamos que visualizásemos, ¿no?, un vídeo producido precisamente por Aqua y por Radio Bálsamo, que tiene mucho que ver con los temas que estamos manejando hoy, ¿no?, que estamos tratando hoy. Por tanto, adelante vídeo, por favor. Nos encontramos actualmente en las riberas del río Huiza, un río que cada vez se extingue. Podemos ver que este caudal que tenemos no es el que hace 10 años teníamos. Esto nos preocupa. Realmente estoy aquí porque me molesta por este tipo de proyectos que pretenden realizar una empresa que indudablemente viene de fuera y que con el engaño de que nos va a favorecer pretende talar actualmente 24 manzanas de bosque, pero que no sabemos a futuro si toda la finca Carolina la van a deforestar, y eso va a afectar porque me encuentro acá en la zona de los nacimientos de Aguasarca. Esta zona que está a mis espaldas va a ser deforestada porque se cree que se van a instalar unos paneles generadores de energía, lo cual pues es preocupante para todas nosotros las comunidades aledañas, porque acá a mi derecha tenemos los nacimientos de agua, donde se abastece todo el pueblo de Huizúcar, Cantón Tilapa, Palo Grande, Cerco de Piedra, así también el Almendro. La sociedad Huizúcar Energy SADCB pretende talar 24 manzanas para construir una planta fotovoltaica de 5 megas. Familias del municipio de Huizúcar y de Rosario de Mora serán afectadas con la destrucción de sus fuentes de agua. Estamos preocupados y es así como damos a conocer que todo el pueblo sepa que esta problemática pues va a ser grande, va a ser algo que nos va a afectar a todos, porque el agua es vital en nuestra familia, el agua es vida, así que todos tenemos derecho al agua. Está en las manos del actual alcalde y su consejo municipal, o del que sea electo este 28 de febrero, no otorgar el permiso de construcción a dicho proyecto. De tantas cosas, de tantos problemas que están sucediendo a causa, digamos, de esta manera, ¿no?, de extraer los recursos naturales de países y territorios y que están afectando directamente a comunidades. Y también es una forma de dar a conocer cómo tanto desde las comunidades, desde las organizaciones que están en estos territorios, es fundamental su incidencia, su organización, su reivindicación, ¿no?, para exigir a las administraciones que impidan, digamos, a estas grandes empresas, a estas grandes multinacionales, pues que destruyan sus territorios, ¿no?, con su afán de ganar más y más beneficio. Tanto desde Pau y Solidaritat como desde Comisiones Obreras podemos constatar que en los centros de trabajo, en toda su cadena de valor, se adoptan decisiones y acciones que afectan a los derechos humanos, laborales, ambientales, tanto en el norte como en el sur global. Y por ello acompañamos y generamos procesos que ponen esta cuestión sobre la mesa. Sabemos que hay ejemplos, referencias, buenas prácticas, experiencias exitosas que evidencian que otra forma de hacer las cosas no solo es urgente, es necesaria, sino que es posible. Y eso queríamos también hoy visibilizar. No solo poner encima de la mesa el diagnóstico de lo que pasa, sino qué alternativas o por lo menos algunos de esos ejemplos, ¿no?, que se están dando. Y vamos a empezar, en este sentido, a escuchar en esta primera parte, en primer lugar, a Daniel Patiño, que es secretario de Diálogo Social y Medio Ambiente de Comissions Obreres del País Valencià. Adelante, Dani.
Pues buenas tardes, bona vesprada a totes y tots. En primer lugar, agradecer, como no puede ser de otra manera, la invitación a participar en una mesa rodeada de ponentes excelentes y de buenas amigas, además de poder trasladar un poquito la visión de un sindicato de clase confederado que en nuestro pequeño ámbito territorial intentamos alguna de las cuestiones que voy a plantear en la intervención. Y empezamos diciendo que, tal como lo decía el vídeo, es que es el fiel reflejo de que hay una ausencia en la percepción de los límites planetarios. Todo vale, todo nos ha llevado hasta aquí y se argumentan los crecimientos de la población desde en el último siglo fundamentalmente, con crecimientos exponenciales de la población y intentan imponer el relato de si esto ha funcionado y ha crecido la población y han crecido los estados del bienestar, ¿por qué no vamos a continuar en la misma dinámica? Y obviamente la respuesta ha de ser negativa. ¿Por qué no podemos continuar con la misma dinámica? Pues porque existen multitud de aspectos, pero fundamentalmente como un techo ecológico cada vez más bajo y como unas necesidades de la población cada vez más altas. Entonces, estamos hablando de que ese techo ecológico son los recursos finitos del planeta, que obviamente ya los hemos superado, cada año los estamos superando a una velocidad mayor, con esas necesidades colectivas de la población en una época donde en las últimas 4 décadas ha priorizado no el estado del bienestar, sino los incrementos de desigualdad, y donde una concentración de rentas ha arrasado, pues en el vídeo decían los ríos en El Salvador, pero en cada territorio tenemos nuestro pequeño río arrasado o nuestro territorio utilizado para la extracción del capital en manos de muy pocos. Quería hacer mención, que no se me olvide, al reciente accidente en el puerto de Bangladesh, donde todo el mundo estamos interconectados y donde allí se estaban produciendo la ropa que en Occidente nos ponemos comprada en determinadas superficies por 2-3 euros. Pues imaginaros qué condiciones laborales tenían las trabajadoras fundamentalmente en Bangladesh, tanto en este como en muchos accidentes, y no me quiero olvidar, como no puede ser de otra manera, de Rana Plaza, donde aún 10 años después, casi 10 años después, aún no se han pagado las indemnizaciones al conjunto de los 1.200 y pico personas que fallecieron en ese derrumbe. Decía anteriormente, ¿qué podemos hacer desde el sindicato? Y el sindicato tiene multitud de aspectos que van relacionados íntimamente con la centralidad del trabajo en nuestras vidas. Si en toda sociedad nuestras vidas giran en torno a la ubicación del centro de trabajo, a los horarios de nuestro trabajo, a nuestra capacidad de adaptación, de formación, de cualificación de nuestro trabajo, y ahora aparece un elemento que está por encima de cualquier otra ley del mercado, que no está monetarizado, que son los límites planetarios, eso nos provoca un ejercicio doble, un ejercicio de difusión, de divulgación, de concienciación, haciendo entender de que los límites planetarios van a acabar con la forma en la que desarrollamos nuestras actividades productivas, especialmente en el Mediterráneo, puesto que es un centinela del cambio climático, como ha quedado meridianamente acreditado. Pero es que si ya partíamos de una situación de desigualdad social abrupta, profunda, donde el País Valenciano tiene al menos 4 comarcas por encima del 40% de tasa de alto riesgo de pobreza, que coinciden plenamente con las tasas de mayor vulnerabilidad frente al cambio climático, que lo hemos visto en 2018, 2019, la Dana, la Gloria, la Filomena. Podemos enumerar así unos cuantos ejemplos donde los daños, tanto materiales, paisajísticos, como incluso de vidas humanas en el caso de la Dana, hacen que reflexionemos y nos replanteemos que esta no es la forma de seguir actuando y seguir produciendo. Y para ello deberían encabezarlo y liderarlo los poderes públicos. Fruto del mismo, en el año 2019, en plena oleada de Greta Thunberg, de los movimientos ambientalistas, de Juventud por el Clima, etc., el País Valenciano, el 6 de septiembre del 19, promulga la Declaración Institucional de Emergencia Climática,
donde el propio Consell en ámbito territorial se compromete a una serie de acciones que vayan destinadas a mitigar y adaptar los impactos del cambio climático. Es cierto que ha habido una pandemia por medio y que puede utilizarse para lo bueno y para lo malo. Yo sigo pensando que no vamos a salir mejores, pero el toque que nos ha dado la pandemia es muy importante. Pero no es obstáculo para que hoy, junio del 22, aún no se hayan llevado a cabo los compromisos que se comprometieron en esa declaración institucional. No puede quedar la emergencia climática como un eslogan si no se profundizan en esas actuaciones destinadas al cambio de modelo de producción y de consumo. Tenemos un anteproyecto de ley valenciana de cambio climático que en casi 3 años de tramitación pues ha dado muy pequeños avances, de hecho aún no ha visto la luz. Tenemos una problemática actual con determinadas infraestructuras que si utilizamos el principio de pensar global, actuar local, pues dicen muy poco de nuestra actuación como sociedad a la hora de seguir reivindicando infraestructuras que por otra parte, salvando las distancias, coincidían plenamente con las del vídeo que acabamos de ver, bajo promesas de generar numerosos puestos de trabajo que nunca hay una rendición de cuentas ni una transparencia en cómo se va a llevar a cabo, pero que se utilizan de forma indiscriminada. Y para eso, siguiendo con la maraña de noticias, la guerra de Ucrania ha llegado a pegar un golpe más bajo el pretexto de justificar la necesidad de esa soberanía energética. Se han aprobado determinados decretos que vulneran claramente los principios de participación, los principios de sostenibilidad ambiental y que llevan a cabo ese cambio. Isabel lo decía en la introducción, ya no existe ese negacionismo. No, ahora hemos dado un paso más. Ese negacionismo se transforma en un negocionismo, es decir, cómo sacar oportunidad de seguir manteniendo el modelo de crecimiento económico basado en la etiqueta verde, en la etiqueta sostenible o en la etiqueta como se le quiera llamar. Y actualmente, el pasado viernes creo que fue, la OCDE hizo públicos los rankings estos que saca todos los años sobre en qué posición está cada estado con respecto al cumplimiento de los objetivos de los ODS. España ha subido del 20 al 16. Y cuando hurgas un poco y ves, el titular de prensa era muy claro y muy evidente, pero cuando empiezas a hurgar y ves qué indicadores, qué metas se han cumplido, en cuáles se ha mejorado, ves que hay una ausencia notable de sistemas de medición. Y en muchos casos el retraso que se mantienen pues data de décadas pasadas o como mucho 2015-2018. ¿Cómo podemos afirmar que estamos cumpliendo con la Agenda 2030 y con los Objetivos de Desarrollo Sostenible si no tenemos los indicadores para valorar esa contribución? Algo que no existe, pues evidentemente estamos avanzando. Cuando rascas un poco más y ves que los índices de desigualdad continúan creciendo, que los índices de emisiones de CO2 continúan creciendo y que se habrá mejorado la brecha de género, pero es inaceptable determinadas situaciones que se están produciendo y fruto de las cuales no podemos señalar otra cosa. No habrá igualdad climática si no hay igualdad social, y si no hay igualdad social no esperemos que haya igualdad climática. Y eso va a tener efectos. Va a tener efectos en el País Valenciano y va a tener efectos en el resto del mundo. Las cifras más optimistas que se estiman hablan de 300 millones de personas refugiadas en 2030, de las cuales el 80% van a ser mujeres. Seguir planteando que estamos dando avances en el camino hacia la igualdad cuando no estamos contemplando cómo delante de nuestras narices se producen efectos que tienen impactos diferentes, cómo no aplicamos a esas políticas públicas de manera mimética, sistemática, la visión femenina, cómo en el acuerdo de reconstrucción al SEMNOS, donde se establecían 357 medidas, había una que era la más pacífica de todas, pero que luego cuando la trasladas a la realidad vienen los problemas. Esa medida que era hiperpacífica entre todos los agentes que participábamos en la redacción y construcción de ese acuerdo era la igualdad de género y aplicar perspectiva de género en materias como urbanismo, en materias como salud, en materias muy variopintas.
cuando llegamos a la realidad y vemos los tibios avances que se están produciendo, hacen que la realidad sea superada por la actuación meramente climática. Y obviamente enlazo eso en los 3 minutos que me quedan. ¿Qué papel tiene el sindicalismo de clase y el mundo del trabajo en todo esto? Desde hace una década también se compró como eslogan, pero los pasitos que se han dado no son ni siquiera suficientes, los mecanismos de transición justa. A eso se le han ido poniendo determinadas etiquetas: transición ecológica, transición energética justa. Al final lo que estamos hablando es de determinado modelo de producción extractivista basado en energías fósiles que no se puede sostener, que hemos superado. La última conversación con Fernando Valladares hablaba de 9 de los 15 puntos de inflexión ya estaban superados. El caso es que esta crisis energética y esta falta de soberanía energética que tenemos actualmente, pues lo estamos viendo en precios, pero es que lo vamos a ver en determinadas restricciones y en materia de eficiencia del consumo, que nos va a provocar un cambio de modelo de consumo. Y a eso le podrán poner el calificativo que quieran, pero en nuestro caso la única opción que existe es el decrecimiento, y el decrecimiento con un reparto equitativo de la riqueza, y en un decrecimiento donde ese bienestar se centre en la persona y no en los medios de consumo que tiene, donde la capacidad de desarrollo de las personas no se cuantifique en cuántos iPhones, en cuántos viajes en avión has hecho de Castellón a Bilbao, o en cuántas fotos de Instagram te has hecho en tu crucero de vacaciones, cuando no estamos contemplando en esos precios qué conlleva ese viaje, qué conlleva ese iPhone, qué conlleva esa tele nueva o esa medición de recursos. El tanto tienes, tanto vales, en esta época se ha demostrado de que solo nos lleva a una situación de mayor desigualdad, de mayor colapso y de mayor catástrofe. Con lo cual es el momento de replantear desde el punto de vista del mundo del trabajo, con los convenios de transición justa, donde quede claro que no se puede desarrollar las actividades productivas en muchos casos tal y como se están desarrollando actualmente, por una falta de transparencia, por una falta de medición del impacto ambiental, porque esas cuentas de las empresas que utilizan para acudir a mercados, para financiarse o para lo que sea, no contemplan el impacto que tienen en el territorio. Y no nos vale que muy bien, ahora nos va a venir una infraestructura gigantesca que va a producir energía renovable sin cuantificar, sin tener esos derechos de participación, donde las propias personas que habitan en el territorio sean garantes de su futuro y garantes de hacia dónde queremos llevar el territorio en el que, por unas razones o por otras, hemos decidido habitar. Entonces, en conclusión, creo que el camino es muy largo, que las perspectivas, yo sigo pensando igual que Andreu Escrivá, aún estamos a tiempo, pero hacen falta políticas públicas mucho más ambiciosas, donde los objetivos de reducción de emisiones no son negociables, donde no me vale que el interés empresarial vaya la semana pasada a la Comisión Europea a decir que flexibilicen porque no van a poder cumplir esos objetivos de reducción de emisiones, porque lo que está en juego actualmente es la salud de mucha gente y el número de enfermedades cardiovasculares y las olas de calor con los golpes de calor que producen. Pero es que a medio y largo plazo, y con esto finalizo, si no asumimos que lo que está en juego son las generaciones futuras y nuestra propia supervivencia como civilización, el planeta Tierra no va a desaparecer, no va a explotar, pero simplemente se van a hacer, se va a vivir en unas condiciones donde, ahora lo dirá el compañero, las políticas de adaptación al cambio climático cada vez tienen que ser más intensas y más rápidas. Y ese es uno de los problemas, cambiar los status quo y nuestra interiorización de ese modelo extractivista y consumista en un modelo que sea sostenible, donde el centro sea la persona y el contexto ecológico que le habita. Porque, como siempre decimos, no habrá empleos en un planeta muerto.
Muy bien, Dani, muchas gracias. La verdad es que ha sido una intervención bastante reveladora de hasta qué punto, ¿no?, el sindicalismo de clase, al menos desde las comisiones obreras, estamos comprometidas en este cambio, ¿no?, en esta necesaria transformación de modelo económico, de modelo productivo hacia un planeta, digamos, más sostenible o hacia una vida en el planeta más sostenible, porque evidentemente, como tú dices, el planeta no desaparecerá, pero es posible que si seguimos así, ¿no?, la especie humana ya sea otro cantar. Y precisamente para conocer a escala, digamos, de una ciudad como es el ayuntamiento, como es Valencia, ¿no?, para conocer, digamos, las políticas públicas que se están poniendo en marcha desde el Ayuntamiento de Valencia, os presento a José Villalba, que es el jefe de servicio de emergencia climática y transición energética del Ayuntamiento y que conoce perfectamente todas estas políticas que hoy queremos conocer también. Adelante. Molt bé. En primer lloc, vull agrair a l'organització la possibilitat que ens dona l'Ajuntament de València de participar en l'acte. Vaig a intentar fer justícia al treball que moltíssimes persones, tant de dins de l'Ajuntament com de fora de l'Ajuntament, estan exercint en el dia a dia en la ciutat de València. És a dir, jo parlaré així de projectes i d'activitats que no vull adjudicar-me-les al 100%. És a dir, en aquest tipus d'activitats i en aquests projectes n'hi ha una implicació grandíssima. I, per tant, és raonable que totes aquestes persones siguin reconegudes. Bé, jo vaig intentar parlar de quin és el camí que anem a seguir, que ja estem en marxa, cap a intentar tindre la neutralitat, la ciutat de València, la neutralitat climàtica al 2030. Bé, en aquests moments, vosaltres ja ho sabeu, és el major repte al que s'enfrenta la nostra societat. No n'hi ha un plan B, i si no ho fem de manera decidida i pronte, pagarem les conseqüències. De fet, ja estem pagant-les, moltes sovint. Ahí teniu quan diferents administracions declararen la situació d'emergència climàtica. Espanya, l'Estat en el 2020, la Comunitat Valenciana el 2019 i l'Ajuntament de València també el 2019. Aquesta declaració no pot ser una declaració institucional que siga solament algo retòric i que no es traduïsca en accions concretes, perquè, per desgràcia, la realitat és tossuda i us posarà els problemes en la cara. Suposo que vosaltres sabeu què és el dia de la sobrecapacitat. És a dir, la nostra societat el que fa és que depredem els recursos naturals que hi ha en el nostre planeta i tots els anys es fa un anàlisi de en quin moment esgotem els recursos disponibles que n'hi haurien per a tot un exercici. En conjunt en el planeta Terra, enguany, serà el 28 de juliol. Per què? Perquè n'hi ha països que en el mes de febrer ja han esgotat tots els recursos que tenen, com per exemple Qatar, i altres que es conserven fins a desembre, però la mitjana és això. En el cas d'Espanya ja estem en un número rojos. A partir del 12 de maig ja sobrepassaren el consum de recursos que hem fet ha sobrepassat la capacitat de regeneració. De fet, al ritme que consumim en Espanya necessitaríem 2,18 planetes. Però ara me vaig a centrar en la ciutat de València. Darrere teniu l'evolució de les emissions de gasos d'efecte hivernacle de la ciutat de València. Des de l'any 2007, que agarrem com a escenari de partida, fins al 2020, que és l'últim que tenim per ara. Estem treballant en el 2021. GEI, gasos d'efecte hivernacle. Com veureu, n'hi ha una tendència a la baixa, però no vaig a ser condescendient. Pense que no se poden conformar en aquesta tendència i que hem de ser més exigents, perquè encara queda molt per aconseguir. Per tant, hem reduït les nostres emissions, hi ha una tendència, uns anys més, altres menys, però hem de posar-se les piles i hem de fer molt més encara. En concret, en la pàgina web de l'Ajuntament de València n'hi ha diversos documents que estan penjats. El PACES, que és el Pla d'Acció per al Clima i l'Energia Sostenible. Ahí s'analitza quin és el consum d'energia total, per sectors, per àmbits, etc. Si centrem en els àmbits, com veureu en la gràfica, únicament el 4% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle de la ciutat de València depenen d'àmbits municipals, és a dir, l'enllumenament, etc., els vehicles municipals, etc. Per tant,
el 96% depèn d'altres agents. Per tant, una pregunta és, únicament l'Ajuntament de València pot resoldre el problema? Encara que dedicar a tot el seu pressupost municipal no arribaríem. Si no n'hi ha una implicació social seriosa, el resultat serà reduït. El que passa és que, lògicament, nosaltres hem d'anar davant, animant a la ciutadania i demostrant que és possible, com a efecte tractor. Després, si parlem d'àmbits, seria esta torta on se parla de diferents sectors. Veureu que, lògicament, a la ciutat de València el major indicador d'emissió és el transport privat i comercial. Solament aquest indicador suposa quasi el 60%, però me vaig a fixar en 3, que és el transport privat, el sector residencial i el sector serveis. Si sumem, sumen el 87,48% de les emissions. Aquestes són emissions de 2016. Val? Això significa que, d'acord amb la llei de Pareto, el que seria intel·ligent seria centrar-nos en aquells indicadors, en aquells pocs indicadors que representen un gran volum d'emissió per a reduir en major quantitat. La llei de Pareto diu que si agafes el 20% dels indicadors pots, d'alguna manera, aconseguir el 80% dels resultats. Us vaig a parlar de dos documents. Uno, el nostre PACE, que és el que està publicat en la pàgina web de l'Ajuntament de València, fixava uns objectius a 2030 que era reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle del 40%, augmentar l'eficiència energètica, és a dir, reduir el consum d'energia en un 27%, i l'ús d'energies renovables en un 27%. No era prou. Se plantejaren un objectiu més ambiciós. Sabeu que és la missió climàtica València 2030. Concorrerem a la col internacional que convoca la comissió i finalment ens ha comunicat recentment que hem sigut una de les 100 ciutats seleccionades. Això vol dir que en aquests moments l'objectiu de descarbonització de la ciutat de València a 2030 és apropar-nos al 100%, intentar aconseguir el 100%, encara que n'hi haurà una part, un xicotet percentatge, que serà molt difícil i que tindrà que pensar-se el solucionar-lo d'altra manera. Però, en definitiva, l'objectiu és apropar-se a la descarbonització completa de la ciutat a 2030. És un objectiu molt ambiciós. Hi ha ciutats que s'han plantejat a 2050, altres administracions a 2050, altres encara no s'han pronunciat. Nosaltres ho teníem fa temps a 2050, n'hi havia compromisos del plenari d'intentar aconseguir-lo abans de 2040 i en aquest moment s'han posat a 2030. La pregunta que sempre me van a fer quan vaig a estos foros, ¿y eso es posible? ¿O es algo, una política, no sé, de marketing, de greenwashing? Intentar llevar la cara i dir que som els més verds del món? Anem a veure, la comunitat europea ens ha seleccionat i va tindre un marcatge de prop, és a dir, anem a seguir una metodologia, anem a estar monitoritzats, anem a seguir tot un plantejament, anem a tindre que rendir comptes, és a dir, este plantejament no és simplement una declaració institucional i en allò se quedem. No, no, ja estem treballant en com aconseguir, com accelerar el nostre treball per aconseguir aquest objectiu. I periòdicament haurem de rendir comptes. Per tant, és una proposta seriosa. Jo parlaré de dos aspectes. Mitigació, per al que no conega, significa quines accions, quines polítiques seguim per a intentar reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle, per a emetre menys gasos a l'atmosfera, que són els que provoquen escalfament global, el canvi climàtic. I per una altra banda està el problema de l'adaptació. En la taula ja he eixit. L'adaptació vaig a definir-la per a que la gent que ens està escoltant ho entenga. Encara que nosaltres deixarem d'emetre, les concentracions de gasos d'efecte hivernacle que n'hi ha a l'atmosfera van a produir un efecte d'escalfament que ens afecta. Jo poso un símil, i és que en aquests moments estem en un tren de mercaderies carregat. Anem a molta velocitat. I sospitem que propet la via està trencada. I hem de detindre-nos abans d'arribar allà. Contra menys càrrega portes en el tren i millor frenos tingues, més polítiques per a parar el tren fatxes, millor. Perquè si t'ho prens en broma, el tren continuarà. Però el problema és que arribaràs. I a veure què fem. Nosaltres estem en aquest tren. No nosaltres. Tota la societat. Tota la societat que n'hi ha en el nostre planeta Terra. Per desgràcia, ja en són més vulnerables on pagaran més, en major quantitat aquests efectes. Però bueno, ahí estem tots. N'hi ha accions a fer en mitigació, n'hi ha accions a fer en adaptació. Jo ara vaig a fer un repàs molt per damunt simplement enumerar-los d'algunes accions que considero importants. Energia, la millor energia és la que no se consumeix.
Per tant, què hem de fer? Intentar estalviar. Pareix una xorrada, però si jo, quan pugem a casa, jo a casa vic en un primer pis i no tinc ascensor. En el despatx el tinc en un tercer pis i des de fa temps jo no gasto l'ascensor. Fins i tot n'hi ha una campanya que ha promogut l'Ajuntament de València que diu, en el replanell, diu que la millor energia és la que no se consumeix. Per tant, jo crec que en l'àmbit de l'eficiència energètica n'hi ha 3 àmbits molt importants. Una, el que té a veure en l'enllumenament, i València era molt coneguda per ser una ciutat en excés il·luminat, estava encesa, de fet, era algo assombrós i fins i tot penso que ratllava ja un poc en, no sé, he vist algunes paraules que per educació me vaig a callar. I des d'un temps s'estan prenent actuacions molt fortes per a l'Ajuntament, en concret per el servici, la secció d'enllumenament dels serveis centrals tècnics, i des de fa un temps se reconeix a València com una icona en el món de la il·luminació eficient. Per tant, hem passat de ser un municipi molt renombrat en negatiu a ser en aquests moments un exemple de bones pràctiques. Bé, rehabilitació energètica d'edificis. Si no millorem l'envolvent tèrmica dels edificis, molta de l'energia que estem consumint l'estem malbaratant, l'estem perdent. I no s'ho podem permetre. Però què passa? Desgraciadament, el problema més gros és les persones que tenen un nivell de renda baixa. Aquelles que pateixen una situació de vulnerabilitat. Hi ha persones que quan arriba l'hivern no es poden calfar. No poden menjar en condicions. És a dir, i això què significa? En un model just, en un nou model energètic que siga just i inclusiu, aquestes persones no les poden deixar darrere. Hem d'ajudar-los entre tots a que milloren. I per això n'hi ha programes i han d'haver més ajudes encara. I després, un altre molt important és el món dels electrodomèstics eficients. No pot ser que jo tingui en ma casa un electrodomèstic que és molt poc eficient perquè estic malbaratant moltíssima energia. Per tant, d'alguna manera, aquestes són 3 pinzellades grans de temes on hem de treballar de manera seriosa. Mobilitat. Heu vist que el vehicle particular és el major indicador. València té un PEMUS. És a dir, té tota una política dissenyada. El nombre de carrils bicis que s'han construït últimament ha crescut prou, però encara ha de créixer més. Jo n'hi ha una imatge que tinc en el cap i és que fa anys vaig estar treballant un estiu en Brussel·les, en una oficina de la Fundació Comunitat Valenciana Regió Europea, una delegació de la Comunitat Valenciana en Brussel·les. Vaig anar un cap de setmana a visitar Bruges. Imagineu-vos una plaça com la plaça de l'Ajuntament, que és l'eixida de l'estació de Rodalies de Bruges, i n'hi haurien més de 10.000 bicicletes. Jo, quan vas veure aquesta imatge, vas dir com si haguera arribat un marciano a algun puesto. I vas pensar, i així com trobis la teva bicicleta? Perquè vas dir, he dit 10.000, però igual eren 20.000, no ho sé. Era una plaça pràcticament de les dimensions de la plaça de l'Ajuntament, plena completament. No en cabien bicicletes. Però, a banda, la gent les gastava. És que anaves per la ciutat i anava moltíssima gent en bicicleta. I vas dir, en el nostre país, en la zona on jo visc, València, la Comunitat Valenciana, en la zona on jo visc en Silla moltíssims anys. És una ciutat plana, en un clima fantàstic. Com és possible que en altres ciutats on tenen pitjors condicions estiguen més avançats que nosaltres? Algo haurem de fer. Bueno, en aquest moment fa temps que s'està fent coses. I he de dir-vos una cosa, i és que jo de fa un temps he vist una política que per a mi és molt encertada. Què és? Us ho tinc que ensenyar, no m'ho puc resistir. Abans teníem tren de Rodalies, metro, això són els meus bitllets, estos són els meus particulars, val? I era tot un lío. Ha vingut un bitllet intermodal que podem gastar per a tot, que fins i tot és molt més barat, més econòmic. I fins i tot, si en menys de 90 minuts jo connecte, canvio d'un transport a un altre, en el mateix bitllet en tinc prou. Això és un avanç fantàstic. Això és meravellós. S'ha posat en marxa fa uns mesos, Podia haver estat 20 anys. Però bueno, aquestes coses són les que s'han de fer, és a dir, això sí que afavoreix a la ciutadania. Li ajuda a que puguen triar el transport públic. Més econòmic. Ara, què hem de fer? S'hem de contestar. No, haurem de millorar la infraestructura,
per a que doni servei a altres zones que no estan adequadament cobertes, augmentar la freqüència, val? Tot aquest tipus de coses. Però bueno, estem en el camí. Un projecte. Hem promogut un projecte d'energia mareomotriu en València. És a dir, anem a aprofitar l'energia de les saunes. Jo porto de cada servici un any i poquet, l'1 de març del 2021. Per ser justos, era un projecte que ja s'havia tramitat, s'havia aconseguit d'Europa. Ho hem licitat. En uns mesos l'anem a tindre en marxa. En el Martillo de la Marina, allí fora, va estar instal·lat el dispositiu. Ahí teniu la producció estimada, la reducció de les emissions, quines són les despeses estimades i la subvenció que ens han concedit. És un projecte demostratiu. Si això se demostra que té sentit, se pot posar més instal·lacions d'estes en el litoral? Per suposar que sí. N'hi ha zones on sí. És a dir, en el vídeo es criticava que una instal·lació d'energia solar podia tindre un efecte molt negatiu en el territori, i és de veres. Per tant, val qualsevol cosa en qualsevol lloc? No, per suposar que no. Però n'hi ha moltes zones que tenen una bona capacitat i que el seu impacte és molt menor. Per tant, el que haurem de fer és estudiar on fem cada instal·lació, on intervenim i quines zones hem de conservar o no hem d'actuar i hem de preservar. Perfecte, i tindrem una catalogació del territori i direm, així podem fer això, així no ho podrem fer, així sí, així no, així sí, així no. I a banda, si estos plantejaments es fem bé, el que podem fer és mantindre la població en l'interior, perquè n'hi ha projectes de biomassa, de qualsevol tipus d'energia renovable que pot fixar la població, que li pot donar una eixida professional i que fins i tot... Perquè són activitats que normalment no es deslocalitzen, és a dir, creen empleo en la zona i que a banda després requereixen un manteniment i per tant fa falta que una sèrie de persones estiguen ahí treballant. Per tant, jo diria, no en qualsevol de coses i de qualsevol manera, però n'hi ha moltes coses que sí que se poden fer. Val? Per tant, el que n'hi ha que fer és avaluar bé on se poden fer aquestes coses i posar-se... I si me pregunten, i qui les fa? Bueno, jo diria que el més just seria... sabeu que València té una possibilitat de muntar un hort solar grandíssim? Jo, en el parc natural, no. Lògicament, és una zona protegida. Però el polígono Vara de Quart, les teulades de les naus, totes plenes de panells que no en cap hi ha un, estiga ple, que se n'isquen per la vora, val? Que estiguen plenes. Seria un hort solar fantàstic, des del meu punt de vista. O el Fonalcedo. És a dir, n'hi ha moltes zones on té molt de sentit que es facin i a banda pot ser un complement econòmic per a activitats que igual degut a la pandèmia o degut a la situació de crisi o al que siga, estan patint i que pot ser un complement de rentes per a ajudar i fixar l'empleo i crear noves oportunitats d'empleo. Projecte Requiem Power. Estem a punt de licitar-lo. Consisteix en que anem a instal·lar plaques solars en 5 cementeris de la ciutat de València. Veureu que el cementeri general està 2 vegades, és que van 2 instal·lacions, una d'autoconsum i una altra de generació. Ahí els teniu. Anem a posar quasi 7.000 panells. Teniu les xifres, la superfície que suposa. Suposa una producció de 2,8 megues. És a dir, és la planta solar urbana més gran que se va construir a Espanya. Urbana. Val? Ahí teniu el pressupost. Se va licitar recentment i el nostre objectiu és que al principi de la tardor es comenci la seva execució i en 7 mesos màxim estigui executat. Un altre projecte. Va sorgir del projecte de participació ciutadana del Decidim, que ara enguany s'han convocat. Fa uns anys la ciutadania prioritzava 2 intervencions. El que eren paviments energètics, que és la banda de l'esquerra, on està el xiquet jugant, la persona menuda jugant, i arbres solars. Són projectes demostratius, on la ciutadania, per un costat, pot anar i jugar entre tindres i preguntar-se, i d'on és l'energia que gasta este paviment? Del sol. És un efecte demostratiu, de conscienciació, de sensibilització, val? I els arbres solars el que fan és captar l'energia i qualsevol persona en un portàtil, en una bicicleta elèctrica, en qualsevol dispositiu que necessite energia, se pot connectar i recarregar-lo. Anem a muntar-ne 7, 3 i 4. Estem preparant la licitació i en uns mesos m'emprendran les obres. Este és un projecte que m'agrada moltíssim. Parteix de 2 experiències pilot. Una en l'any 2018, crec que va ser, on una sèrie de puestos en el mercat contratàrem
una assistència tècnica, un contracte menor, per assessorar-la sobre com estalviar energia. Després, en l'any 2020, entre 2020 i 2021, s'executava un altre en general per a comerços de la ciutat de València. 180 comerços. Val? Se va invertir en el contracte menor 7.000 euros. Se va aconseguir un efecte social i econòmic i ambiental importantíssim. Econòmic, una mitjana d'estalvi de 937 euros per comerç any. Alguns comerços en 7 i 8.000 euros d'estalvi. Quan n'hi ha persones que critiquen la pujada del salari mínim interprofessional perquè li va suposar 15 euros al mes, igual en la factura energètica que està pagant està perdent una quantitat de diners grandíssima i que moltes vegades no necessita grans inversions per a solucionar-la. De vegades és ajustar potència o canviar hàbits. Això és el que pretén este programa. El que ara s'han fixat és signar un conveni en la Cambra de Comerç per a implantar-lo durant 3 anys per assessorar gratuïtament 1.000 comerços a l'any. És a dir, en 3 anys, 3.000 comerços. En l'objectiu d'aconseguir al voltant de 500 euros d'estalvi per comerç any. Ens va costar 145.000 euros any, perquè n'hi ha molt de treball a fer. Però el benefici ambiental, social i econòmic és claríssim. Al llarg d'aquest estiu, el posarem en marxa. També anem a posar un altre que és prou emblemàtic. Està centrat en el món de les falles. Sabeu que les falles tenen, en el cens del 2021, tenen quasi 90.000 persones associades a les comissions falleres. En València n'hi ha 392 comissions falleres. Per tant, és un sector de la societat que no podem obviar. Volem intentar implicar a les comissions falleres en la neutralitat climàtica, és a dir, que prenguen acció en la neutralitat climàtica. I com ho anem a fer? Anem a convocar uns premis falles neutres i sostenibles. Ja ho hem anunciat. Estem preparant-lo per a que les falles que ve siguin les primeres, el 2023. Hi ha una sèrie de premis que són modestos, ahí els teniu. Bueno, modestos i no tan modestos. Pot animar a la gent a participar. Però en el cartell sí que me vaig a detindre. Perquè este cartell, ahí no ho posa perquè en el revers sí que ho posa, posa només la cara A. Però la cara B, este cartell, el disseny i la seva impressió mos l'ha fet a la Lona de València. Que sabreu qui és. És un col·lectiu, és a dir, no és un centre especial d'empleo. És una iniciativa que va sorgir d'un grup de persones que tenen una problemàtica i Eulen li dona una oportunitat de treball. Val? Sabeu que el que fan és aprofitar les lones dels maratons per a produir bolsos, carteres, una sèrie de productes. Bueno, doncs este cartell que anem a utilitzar, l'estàndard de les falles que repartirà en guany que ve, l'han dissenyat, l'han confeccionat i m'ho l'han proporcionat ells, a la Lona de València. El que intentem és donar oportunitats a aquest tipus de col·lectius, modestament, però sempre que puguem anem a intentar promocionar-los. Projecte 50-50 està centrat en les escoles, és molt important. N'hi ha una frase que quasi sempre que parlo en algun foro utilitze, no és meua. Inspira molt de respecte a la persona que la va dir, lògicament, Nelson Mandela, quasi ningú. Va dir que l'educació és l'arma més poderosa per a transformar el món. I és de veres. Este projecte el que intenta és conscienciar a la comunitat escolar, a tota la comunitat, no únicament a xiquets i les xiquetes, als pares, perquè quan el meu fill va al col·le i aconseguim que s'empape d'una idea quan vam a casa, revoluciona la casa. Si li parlem de reciclatge de residus i me veu que jo estic mesclant-ho tot i fent-lo mal, en seguida me cridarà l'atenció i dirà, pare, això no està ben fet. Has de fer això, perquè és molt important per al planeta fer això. Per tant, l'objectiu del projecte 50-50 és conscienciar a la comunitat escolar. De quina manera? En l'estalvi d'energia elèctrica, en l'estalvi de gas, perquè n'hi ha col·legis que utilitzen el gas com a combustible per a calfar-se, i en l'estalvi d'aigua. I aquestes factures està adreçat a tots els centres d'educació primària públics de la ciutat de València. N'hi ha al voltant de 150. Participen uns 15 cada any. Ara anem a convocar la d'enguany que ve. I el que fem és, n'hi ha una empresa que els assessora, la comunitat escolar pren una sèrie de mesures i el que fem és comparar les factures de 3 anys anteriors respecte d'aquest any. I l'estalvi que ha aconseguit el centre el dividim per la meitat. El 50% li donem a esforç perdut i l'altre 50% per a prendre mesures en la línia de millora d'eficiència energètica, etc. en el centre. Ja porta 23 minuts. Queden moltes coses, però si voleu, jo encara queden moltes coses, podem parlar de moltes coses, però no sé, me sap mal
llevar molt de temps a la gent que ve després. Moltísimas gracias a los dos. Bueno, pues esta ha sido una muestra, ¿no?, de cómo, por una parte, el movimiento sindical es clave en esta transformación tan necesaria que necesitan nuestros territorios y nuestro planeta, y cómo también desde las administraciones públicas, en concreto, en este caso, desde el Ayuntamiento de Valencia, es fundamental la incidencia a nivel político que hay que hacer, tanto por una parte para concienciar a la ciudadanía, ¿no?, en los cambios de consumo hacia otro modelo de consumo, como también en las políticas públicas que ponen, digamos, en el centro el respeto a los derechos humanos, ambientales, sociales, etc. Pues muchas gracias. No sé si tenemos alguna pregunta o alguna intervención por parte de las personas que estáis aquí, que queráis hacer algún comentario al respecto. Julia. Que va un poc també d'això, no?, de com el centre educatiu com a espai de treball, com a centre de treball, se poden prendre com els centres educatius com a centres de treball se poden prendre mesures, no?, tant de cara a l'alumnat, en l'exemple que ficaves del teu fill, de si fem una reflexió, si promovem una mirada crítica, van a tindre una sèrie d'hàbits, de comportaments i actituds, no?, que van a generar un altre tipus de ciutadania compromesa en la construcció d'un altre model, d'una altra societat, però també com els treballadors i les treballadores del centre educatiu poden promoure que se prenguen una sèrie de mesures d'estalvi energètic, de quins serveis es contracten, no?, de quins productes s'utilitzen, que van a fer que l'espai del centre educatiu, que també és un espai públic, no?, ens ajuda a apropar-nos a aquesta neutralitat i també fins i tot a promoure el respecte de drets laborals de les persones de serveis que subcontracten i esperem, no?, que això és un poc també el que busquem des de la Fundació, en les cadenes de subministrament dels productes, també els drets laborals i els drets ambientals d'altres territoris que al final, un poquet en el que deia Dani a l'inici, la roba que portem l'han fet segurament en Bangladesh, no? Aleshores també en el que estem fent allí estem tenint un impacte en aquests altres territoris i això si ho fem bé i ho tenim en compte és meravellós. Alberto. Espera. No, es que es para el vídeo. Bueno, es decir, una de las cosas que no has nombrado, pero yo creo que es aquí en Valencia, me imagino yo que es muy importante, que es todas las zonas verdes que tiene Valencia. Que claro, lógicamente, si tú has estado en Bruselas, pues eso es otro tema. Y si te vas a México, Distrito Federal, pues es otro tema. Pero claro, que en ese sentido, solamente por el Saler, el Viveros, el río, el antiguo cauce del Turia, pues tiene un montón de hectáreas que otras ciudades no lo tienen. Es decir, que yo creo que en eso también es importante. Es decir, que me imagino que el ayuntamiento también en eso se preocupa de poner nuevos sistemas forestales que se renueve el oxígeno y tal, porque creo que eso también es un factor bastante importante. Claro, hay otros que es el otro problema que yo veo también en esto. Es decir, que o sea, por una parte, eso son soluciones como las placas solares y tal, que creo que es importantísimo y que hay que valorar. Ahora, claro, yo desde el punto de vista, como yo soy sindicalista de los sectores más precarios, pues a veces cuando hay gente que trabaja en una persona que dice, no, yo utilizo el agua con un filtro para que no contaminar y tal, pero por otra parte tiene una empleada de hogar trabajando de interna sin dejarle descansar los sábados y domingos. Hoy he atendido yo a dos que por estar enferma le despiden automáticamente. Entonces, claro, lo de la ecología, fantástico. Yo no soy muy ecologista y yo lo reconozco porque yo voy en moto y voy a seguir yendo en moto, aunque me muera mañana, y pues yo seguiré yendo en moto. ¿Y qué le vamos a hacer? Contamino, soy malísimo ecologista, pero yo seguiré yendo en moto. Prefiero morirme 10 años antes que tener que ir andando, que es muy bueno el andar. Yo sé, igual que cuando uno fuma, yo sé lo malo que es el ir en moto y lo malo que es fumar, pero yo sigo yendo en moto. Pero es decir, en ese aspecto,
todas las campañas, como dice el cartel, es importantísimo lo del planeta, pero si no va unido el poner placas solares, poner no sé qué, a que no exploten a sus trabajadoras, hay un problema porque, que es lo que esta mañana en un programa del ayuntamiento que están haciendo de los históricos, fuimos, somos, seremos, digo, el Ayuntamiento de Valencia tiene al lado más de 5.000 explotadores, pero explotadores esclavistas. Y ante eso hacemos algo a la vez en los colegios de concienciar. Digo, no es mi competencia porque yo estoy en ecología. Eso que lo hagan, bueno, el ayuntamiento es único. Y entonces si hace cosas de ecología, pero no hace cosas ante el esclavismo que hay, pues digo, a los que somos a lo mejor del siglo pasado, pues hay que ver. Bueno, gracias, Alberto. Yo muy breve. Lógicamente, cuando estamos hablando de estos temas, no es un trabajo únicamente de un departamento, tiene que ser un trabajo global, en principio, del ayuntamiento, de los 88 servicios que hay en el ayuntamiento, donde todos tienen una mirada común, ¿vale? Todos tienen un planteamiento, un marco de referencia que les guía. Y efectivamente uno de los aspectos importantes en el cambio climático es la renaturalización de la ciudad. Es decir, la tendencia ha sido a que el hormigón gane más terreno, ¿vale? Y ahora lo que se está haciendo es, al contrario, renaturalizar, cada vez más verde en las ciudades. Y un verde adaptado a las condiciones que vienen. Por otro lado, lógicamente, no se puede ser una persona que apueste por este planteamiento de la neutralidad climática y que se deje de lado otros principios transversales, otros planteamientos transversales que también lo hay en la línea de lo que usted comenta. Entonces, digamos que el ayuntamiento está comprometido con el cumplimiento del conjunto de los ODS, ¿vale? No únicamente, yo hablo del aspecto de las competencias del trabajo, del servicio en el que yo trabajo, ¿vale? Pero sabe usted que el ayuntamiento está comprometido, porque lo ha hecho público, con el cumplimiento del conjunto de los ODS aprobado por la ONU. En este sentido, lógicamente habrá empresas que tengan una actitud más positiva que otras. De hecho, hay un planteamiento y es que tenemos en marcha lo que se llama las misiones. La primera es la misión climática, intentar conseguir la ciudad climáticamente neutra para 2030. Y lo que se está favoreciendo en la línea de esa alianza con la ciudadanía, con las 5 hélices, es que esas hélices apoyen en las misiones. Y hay una figura que es organizaciones embajadoras, es decir, que manifiestan un compromiso con la misión y la apoyan y lo difunden. Más de 100 entidades de poco tiempo para acá se han comprometido con la misión en el apoyo en estos momentos y pretendemos seguir creciendo. Muchas gracias. Creo que había otra intervención. Juan, por favor. Molt curteta. Bueno, he arribat tard i entonces moltes coses no les sentit, no? Però me pareix molt interessant aquestes mides que se posen en marxa. Entonces n'hi ha una pregunta i una reflexió que no acabe d'entendre. La pregunta és, nosaltres vivim al costat del mercat del Grau. S'ha fet una remodelació del mercat del Grau molt, molt interessant, no? No acabem d'entendre com no s'ha utilitzat panells solars. Teòricament era molt fàcil, no? Primera qüestió que ens ha cridat l'atenció, no? Perquè, bueno, si ja està fet l'edifici, doncs no tal, però s'ha canviat tot, pràcticament, no? Esa és una primera pregunta. I la segona pregunta, més que una pregunta, és una reflexió, no? Acabes de dir que no només consisteix en canviar el model econòmic i el planeta i la vida, sinó llevar cement e incorporar natura, ¿no? Entonces, no acabe d'entendre molt bé, ho dic en tota claretat, aquestes transformacions que s'estan fent, per exemple, al costat del mercat central, no? N'hi ha molt de cement, massa cement, des del meu punt de vista, És veritat que hi cita un concurs d'arquitectes i arquitectes i, bueno, suposo que raons n'hi hauran, no?, per a fer-ho. Però sí que me crida l'atenció, no? Perquè és veritat que facilita moltes coses. Quan tu peatonalitzes una zona, pues, si tu no poses cement, pues, dificultes determinades coses, però n'hi ha molt de cement, no? Bueno, són dos opinions i dos reflexions. Sí, jo vaig intentar contestar-li molt breument també. És difícil que jo en un curt espai de temps puga fer justícia a tot el treball que s'està fent des de l'Ajuntament de València a tots els àmbits. I a banda,
perquè jo treballe en un servici en unes determinades competències. I, per tant, algunes coses jo no les coneixeré, com vostè atendrà. Jo respecte... No li vaig a parlar d'un edifici en concret, li vaig a parlar del conjunt dels edificis municipals. N'hi ha prou. Crec que més de 500 edificis té l'Ajuntament de València en el seu inventari. Val? El plantejament de l'Ajuntament de València és que, i d'acord amb el plantejament que ve d'Europa, és que fa falta la col·laboració público-privada. En el pressupost municipal no anem a poder acometre totes les inversions que fan falta. S'estima que 1 a 4 o 1 a 5 ha de ser la iniciativa pública o privada. Val? Per tant, per a resoldre les instal·lacions que necessiten el conjunt dels edificis, en aquesta línia que vostè diu, de que tots els edificis que siga possible estiguin coberts en panells solars, l'Ajuntament està estudiant, no ho té acordat encara, no ho té muntat encara, però està estudiant la constitució d'una empresa mixta d'energia. És a dir, on hi hauria un soci privat que aportaria el capital necessari per a aquestes inversions, de manera que agafaríem tots els edificis municipals i en un pla d'inversió a curt termini se podrien executar. Però aquesta empresa podria prestar també serveis a tercers. És a dir, no únicament a l'Ajuntament, sinó és una empresa. Per tant, pot prestar servei a un particular o a una altra empresa. Val? Això per una banda. I després, la renaturalització és molt fàcil. Veu vostè que en una ciutat és difícil pegar-li la volta com un calcetí i transformar-la de la nit al dia, perquè viuen moltíssimes persones, n'hi ha moltes interaccions. Per tant, en moltes ganes que tinguem i en el pressupost reduït que n'hi ha, se van anar fent coses. Entonces, en aquest sentit, n'hi ha projectes grans que està estudiant de l'Ajuntament de València respecte de grans intervencions que fan falta respecte de noves zones verdes i de transformació d'alguns espais. Per tant, com vostè comprendrà, això ha de ser paulatí, a poc. Igual vostè, si és una persona a consciència, en el seu barri pensa que faria falta més coses i més ràpidament. Ojalà molta gent pensi com vostè. I per què? Perquè s'exigirà solucions i obligarà a que actuem més ràpidament. Val? Per desgràcia, no anem tan ràpid com voldríem. I s'hem posat en marxa, estem treballant fa anys, però la ciutat ha estat triada dins de les 100 ciutats climàticament neutres i intel·ligents en el mes d'abril. Per tant, ara és quan hem d'accelerar de manera potent i quan han de començar a veure grans actuacions que tinguin impacte en la ciutadania. Però al mateix temps farà falta que la resta de la gent de la ciutat s'impliquen també i prenguen accions. Gràcies. Bueno, pues hasta aquí. Muchas gracias a los dos. Después seguimos, en todo caso, cuando acaben los compañeros que vienen a continuación con el debate, si es que hace falta más. ¿Vale? Jo solament vull dir que la meva presentació se la queda a l'organització, té més contingut i la poden difondre si volen vostès. No n'hi ha problema. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Muy bien. Bueno, pues como os decía, tengo a mi izquierda, es que tengo un poco de dislexia a veces, a mi izquierda a Belén Torres, que es fundadora y directora de Emplogreen, y a mi derecha a Salva Pérez, que es miembro de REAS del País Valencià, Red de Economía Alternativa y Solidaria. Queríamos esta tarde también conocer un poco desde dos proyectos diferentes también, ¿no? ¿Qué alternativas se están desarrollando, qué proyectos se están desarrollando de alguna manera para participar desde la economía social y solidaria en esta transformación de la que tanto estamos hablando esta tarde? Y en primer lugar, por favor, Belén, preséntanos el proyecto que estáis desarrollando y qué estáis haciendo desde Emplogreen. En primer lugar, háblanos de Emplogreen, ¿qué es? Porque mejor que tú no vamos a poderlo describir. Emplogreen. Hola. Emplogreen, sí, és que, perdoneu per la paraula, però en el moment que se m'ocorreix la idea jo pensava una miqueta en anglès i la paraula employment i green de verde. Aleshores, es diu ara mateix Emplogreen Ecosocial per ficar també un cognom un poquet més castellà o valencià. I, bueno, moltes gràcies per convidar-me, per la confiança.
i per ficar-me al costat d'estos ponents tan bons. I per donar-li veu, no, a aquesta problemàtica i a aquestes possibles solucions d'una transició cap a una economia més sostenible i més justa, no? Que fique a les persones en el centre i no al capital. Què és Emplo-Green? Emplo-Green és un projecte que el que tracta és de visibilitzar ofertes de feina i de feina remunerada, no voluntariats, en entitats que estan caminant cap a una economia més sostenible. No? Per exemple, el que parlava el nostre company José Villalba, no? De mitigació de canvi climàtic o adaptació al canvi climàtic. No? Pues hi ha empreses privades o entitats públiques, hi ha projectes, associacions que estan intentant aportar unes solucions cap a aquestes problemàtiques i necessiten personal. Aleshores, la idea d'Emplo-Green és visibilitzar aquestes ofertes per a les persones que potser tenen molt de talent, no? Bueno, tots tenim els nostres talents, per suposat, però hi ha persones que els agradaria al seu dia a dia no només contribuir a un consum responsable, que és una cosa que ja tenim com molt interioritzada, no? Però també amb les seues 8 hores de feina, 5, 6 o 7 dies a la setmana, poder contribuir també cap a aquestes solucions. Aleshores, el que fem és visibilitzar, fem formacions en matèria de medi ambient, també de feina cap a models més sostenibles, no? I consultories en empresa per ajudar a trobar personal. Per supost, som selectives en les empreses amb les que treballem. Necessitem que complisquen uns valors que potser corresponen molt amb els valors de cooperativa, per exemple, no? No necessàriament han de ser cooperatives. I el que els ajudem també és a trobar personal i a focalitzar-se una miqueta en les cures dins del personal, no? Perquè ens trobem empreses, no? que són empreses verdes, diguem, empreses, imaginem, de transició energètica, que igual dins tenen el personal deprimit perquè estan fent més de 40 hores, perquè no es fan cas, perquè no tenen unes condicions de feina dignes, no? Que estan sobreexplotades, i això està passant moltíssim. I diguem, al tercer sector podríem dir se veu molta precarietat i molt de voluntarisme. No? El projecte d'Emplo-Green naix, crec que ho he comentat abans, no? Comentàvem d'una necessitat meua com a usuària de dedicar el meu temps de treball i els meus talents a solventar alguna cosa, no? A contribuir a una millora planetària de la ciutadania. Ja és que me donava igual, però quan jo estava buscant el que trobava eren voluntariats. I els voluntariats no paguen la llum, ni l'aigua, ni res, no? No pots menjar de fer un voluntariat. I és una llàstima perquè hi ha associacions, hi ha ONGs que realment tenen prou ingressos, no? Però que tenen moltes ofertes de voluntariat. I no estic en contra dels voluntariats per a res, però una miqueta del voluntarisme sí, perquè pareix que és que n'hi ha moltíssimes associacions que no tenen diners, no tenen finançació, no tenen un model de sostenibilitat econòmica i que tenen unes solucions molt bones. Solucions, parlem en matèria energètica, alimentació i clar, ahir necessitem una miqueta també les sinergies, no? La col·laboració entre entitats públiques, privades, ciutadania, escoles, universitats. Tots tenim que intentar que si tenim una associació, com per exemple pot ser de neteges de platja, que així en València hi ha una molt bona, com podem utilitzar aquesta associació per a generar feina,
per a netejar les platges, per a donar visibilitat a quin és el problema real darrere de la basura en la platja, que no és que simplement que queda lleig o que un peixet se ho menja i pobret peixet, no? Que com ens afecta també a nosaltres com a societat i com ens va afectar en un futur un problema com aquest, per exemple, no? No sé si ha contestat a la pregunta de què és el Plo Green. Molt bé. I parlem de, com deia Dani, no? Estem en una economia extractivista que està centrada en extraure recursos naturals de manera il·limitada en un planeta que naturalment és limitat. I després s'ha de consumir, o sigui, és extracció i consumisme. Aleshores, si hem d'extraure, jo no dic produir, sinó modificar, vendre i tirar, hi ha un moment en el que ja no podem extraure més i es converteix en... També tenim com a més necessitats, no? Més necessitats, menys recursos i la veritat és que és un escàndol el que està passant. Crec que se'ns està anant de les mans i clar, això genera també desigualtats socials i a la inversa, no? Les desigualtats socials també estan fent possible aquests problemes mediambientals, perquè si diguem que el nord global no estiguera extraient i explotant el sud global, ni ahir estarien en aquestes condicions de vida tan precàries, ni tampoc ens hagueren permès que anem ahir a destrossar el seu territori per a nosaltres tindre un iPhone o un boli o qualsevol cosa, no? Al final tot està vinguent d'ahí baix i aquest és el model econòmic en el que vivim, no? Clar, en matèria de generació de feina o d'empleos verdes, és que ja la paraula verde està tan fagocitada que no sé si la vull dir o no, però en matèria de feina sostenible o justa, digna, va lligada en un canvi econòmic, no? Una transició econòmica. I això com que dona molta por perquè les persones, la ciutadania, no? De peu, el primer que estan sentint quan senten de creixement és, ostres, ens vas a trencar l'economia, s'anem a morir de fam, i és com no de creixement d'aquest sistema per a que pugui haver un altre sistema. O sigui, tenim que fer una transició completa, transversal del sistema econòmic, però al final economia significa la gestió d'una casa. Entonces, com anem a gestionar la nostra casa per a que les generacions futures, que ja som nosaltres, jo ja soc d'aquestes generacions futures de les que se parlava abans, o sigui, les generacions futures i presents puguem tindre un lloc on viure, menjar, poder seguir passant-se-ho bé, treballar i existir, no? A la fi, l'únic que estem demanant és, com havem dit antes, el planeta no va explotar, però sí que se va convertir en inhabitable, no? I a on anem a... Qui va tindre dret d'habitar a on? Si així, per exemple, les sequeres es van ofegar, no? Qui va tindre dret a tindre aigua o a migrar cap a llocs on sí que hi ha aigua, no? Perquè ara està el tema de les migracions climàtiques. Què va passar? Qui va poder migrar a on? Perquè s'estan ara també reforçant aquests tancaments de fronteres. Clar, tot això ve lligat i és conseqüència i causa del canvi climàtic i el model econòmic. Aleshores, hem de canviar el model econòmic i per a això fan falta persones. Volia també comentar una miqueta el que ha dit José de la implicació social, no? Podem tindre així en València unes polítiques d'emissions, les missions València 2030, no? I podem tindre uns objectius a complir des de les administracions, però la ciutadania ho ha de conèixer, ho ha de comprendre, i ha de voler participar. Això és un repte brutal, perquè jo, per exemple, quan a lo millor jo he donat alguna formació en escoles de formacions bàsiques de medi ambient i els xiquets, per exemple, i les xiquetes estan
cansadíssims d'escoltar que n'hi ha que reciclar, que el medi ambient n'hi ha que cuidar-lo i tal. Però quan li preguntes què és medi ambient no ho saben. Què és medi ambient? Els arbres. No, és tot. O sigui, és el medi on vivim. O sigui, falta en tema d'educació ambiental o educació ecosocial, la veritat és que el concepte m'és igual com dir-ho, falta moltíssima feina de fer comprendre a les persones el que realment està passant i pot passar. I parlant d'educació ambiental, vaig a dir també que és una de les professions més precàries que poden haver. A mi m'han arribat a oferir un dissabte de 8 a 8, no sé si 60 euros, val? Però tens que tindre experiència de moltíssims anys, tens que fer-ho bé. Aleshores és com podem pretendre mantenir una societat motivada per a un canvi tan brusc si ni siquiera entenen el que està passant. Perquè saber i comprendre no és el mateix, no? Jo puc saber que fumar és dolent per a mi, però fins que a mi no me perjudica o me veig el problema real, que és el que me va passar o que me pot passar, pues continuaré fumant o anant en moto o qualsevol cosa, no? I també les facilitats que se van a ficar per a les persones, perquè tant en matèria de consum responsable com en matèria de feina sostenible, no? Així estem parlant de que hi ha diversos extractes de la societat. Jo potser puc escollir feina o potser puc escollir on vaig a comprar les meves taronges o potser tinc coneixements de a quin agricultor li podem anar, però no tot el món pot fer això o no tot el món té les ferramentes o els coneixements per a fer-ho. En matèria de feina, no? Podríem dir que ara mateix hi ha moltíssima gent, hi ha moltíssima demanda de professions per a empreses d'eficiència energètica, plantacions fotovoltaiques, etc. Aquestes persones s'estan formant ara o estan formades de fa poquet i estan totes ja col·locades. Però hi ha altres extractes de la societat en què van a treballar. O sigui, si hi ha una persona que té una família de 3, se pot permetre parar de treballar on està per a buscar-se una feina més digna o que el traten millor o que complisca uns valors ecosocials més acorde amb ell o ella mateixa, no existeix aquesta opció per a moltes persones. Aleshores, pense que des dels centres de treball, des de les administracions també, hi ha que començar a ficar també la mirada una miqueta en la feina, en formar a les persones, donar-los oportunitats i en ajudar a les empreses o a les associacions que podrien estar oferint aquesta feina i ara mateix no tenen diners per a oferir feina ni per a res. Això és una miqueta un dels problemes, un dels reptes, i estem en el projecte Matchup amb Dani Patiño també, i així això, a la llum, si hi ha tanta precarietat i com anem a transformar, si transformem l'economia, estem parlant de destrucció de feina també. Si ara agafarem una empresa energètica i la tirarem avall, totes les persones que treballen ahí on van a treballar. Necessitem una alternativa sostenible, social, medioambiental i econòmicament, perquè si no és que poden eixir les coses molt mal o poden eixir molt bé si ho fem totes a una i en una consciència col·lectiva i amb molta cura. Sí, una miqueta això, canviar d'un model econòmic linear a un model econòmic més social, més sostenible, circular, però això ara mateix jo crec que estem encara molt darrere, però ens queda molta feina per fer i per això fan falta persones. Mira, jo en el tema de la pandèmia hem vist com si tu vols canviar l'economia
en uns mesos la pots canviar, no? El que s'anomena l'economia de guerra. Totes les empreses de repente canvien la producció per a produir el que faci falta. Les universitats, els centres científics estan tots focalitzats en trobar solucions, en la ciutadania se volca en ajudar. Aleshores, quan hi ha un problema que tot el món entén que ens va afectar tant a nosaltres com als nostres veïns, l'economia sí que pot canviar i pot generar noves feines i pot fer que les persones siguin més empàtiques les unes amb les altres, no? I, clar, aleshores fa falta així que la societat entenga el que realment està passant. El tema del tren, no? O el Titanic, està ahí l'iceberg i no som conscients. Aleshores, això, i és que el que ha comentat Dani també, i jo crec que ja cobreix una miqueta, no? La situació en la que estem i com des d'un canvi econòmic podríem millorar aquest paradigma, no? Molt bé. Moltes gràcies, Belén. I ara, Salva, des de REAS, primer, què s'està fent des de REAS? I un poquet d'un comentari per la vostra part de què alternatives penseu que s'han de... Lo primer és donar-vos les gràcies. Això és lo primer a la Fundació Pau i Solidaritat per obrir esta finestra a un discurs que moltes vegades o no ho expliquen bé o no s'acaba d'entendre i se tilda una mica com d'un discurs radical quan realment no és un discurs radical en absolut. És un discurs, com dia Saramago dia que front a aquest sistema neoliberal en el que estem vivint hi ha una alternativa molt clara, que és la consciència. Nosaltres fem economia des de la xarxa d'economia alternativa i solidària, des de totes les entitats, totes les persones que vivim en el context de l'economia solidària, realment vivim des d'un context de consciència. No vull continuar sense dir abans que és un luxe poder parlar després d'haver sentit arguments i presentacions d'un nivell tan madur com el que ha hagut així en esta taula i torne a agrair el que es deixeu afegir el nostre missatge a tot este contingut. Dit això, i això de REAS, això què és? Què és REAS? REAS és una xarxa. Estava parlant Belén també la importància de lo que són el treballar conjuntament, les relacions. REAS és una xarxa d'entitats que treballem dins del marc de l'economia solidària, alternativa i solidària o en el seu foment. I clar, aquí és quan el primer que hi ha que aclarir és que és l'economia alternativa i solidària. L'economia solidària és una economia que deixa de ser el centre de la vida. És a dir, l'economia no és el fi per al qual nosaltres vivim. L'economia és un mal menor, és una eina que hem de gastar per a viure lo millor possible. Però prenent aquesta consciència que realment l'important és la vida, l'important, i no únicament la vida de les persones, sinó la vida del planeta en si, de tota la biodiversitat i tot el que hi ha, perquè finalment hem de reconèixer dins d'aquesta consciència que això és un tot. Això no és per una banda, com comentava abans el company, els ecologistes, per altra banda els sindicalistes, no, anem tots junts. Sí que és cert que l'estructuració de la societat que ens ha dut a treballar una miqueta en silos, i hem de treballar per a anar transversalitzant aquests silos i que realment trobar solucions. Bé, nosaltres proposem una economia en la qual lo important és la vida. Tot està centrat en el desenvolupament de la vida, d'una vida digna per a les persones i per a tots els éssers. I per això treballem en consciència, principalment tenint en compte 6 principis. Entorn a aquests principis hi ha tot tipus de projectes. Vos comentaré un parell d'ells per a que tingueu un exemple. El primer principi, com no podia ser d'una altra forma, és el principi del treball. El reconeixement del treball com a un element de relació social, no únicament com a una part de la nostra vida
que està a part de jo tinc la meva vida de l'oci i a banda tinc la vida del treball. No, és un tot que hem de, algun modo, de compartir. A vegades quan dius això, te diuen, bueno, tu el que no tens és cada setmana, no? I jo dic, no, jo el que no tinc són dilluns. No tinc dilluns. És una integració una mica del treball. El treball entès com treball de tot tipus. Abans parlaven de la reproducció econòmica i de la reproducció de la vida. Nosaltres treballem pensant en la reproducció de la vida perquè aquesta cura de la reproducció de la vida és imprescindible perquè pugui haver aquesta reproducció econòmica. I tancar els ulls a aquesta realitat és un error immenso, tremendo. Treball voluntari, treball remunerat, tot tipus de treball són realment treballs. N'hi ha que tindre molt present un vector que l'economia actual no té, el sistema actual no té quasi en compte, cada vegada més per sort, que és el treball de les cures. Les cures, que és un treball que en la màxima part ha sigut sempre desenvolupada per les dones. Avui en dia, alguns estem una mica més involucrats, però al final els éssers humans, tant al principi de la seva vida com al final de la seva vida, li fa falta un suport especial que fins ara ha vingut principalment desenvolupat per les dones. El principi de la equitat. Traspassem una mica aquesta idea de la igualtat i introduïm la presa en consciència de les diferències. La igualtat és un bé imprescindible, que està molt bé, però hem d'anar més enllà i tindre en compte que no tots i totes som iguals, no tots i totes tenim les mateixes oportunitats i hem de tindre en compte aquestes diferències a l'hora de plantejar-nos les polítiques o les mesures que tracem per arribar a un moment d'igualtat, d'equitat real. I en el trasfondo de tot això el que hi ha és l'enfrontament directe a qualsevol tipus de dominació, sigui una dominació jeràrquica, de poder, d'econòmica, de diversitat, anul·lar-la completament. I sempre construir la vida, construir-ho tot des d'una horizontalitat i des d'una equitat universal, per dir-ho d'algun modo. Un altre dels conceptes més provocadors és la cooperació front a la competició. Nosaltres, les iniciatives d'economia solidària se construeixen no des de l'individual, sinó des del treball cooperatiu, tant a nivell individual, tant a nivell d'entitats com a nivell de la relació entre les diferents entitats. No es tracta d'entrar en aquest punt de competició, a veure qui pot fer el millor preu, a veure qui pot qui pot fer l'oferta més agressiva, sinó realment una cooperació que es permetisca aportar el màxim benefici per a allò que fem, no benefici econòmic, sinó benefici una miqueta més global. Una cooperació que es fa tant a nivell vertical, diguem, en les cadenes de valor, anar compartint tots adequadament els marges que es va generant, horitzontal, exactament igual, des del punt de vista de diferents actors del mateix sector que puguen compartir les seues sinergies per a poder oferir un servei o un projecte molt més potent i inclús modular, és a dir, entitats que no tenen res a veure l'una en l'altra, dins d'aquest procés d'innovació social, d'innovació creativa, poder oferir activitats, productes, projectes a la societat que la milloren en el seu significat de la vida. Un altre dels principis, que és un dels que més canya ens donen, és el de la no lucrativitat. Moltes vegades n'hi ha que comprendre què significa això de no lucrativitat, perquè jo recordo una vegada que li ho explicava a una persona molt coneguda, que no vaig a dir el nom que no quede mal, que em deia, bueno, però tindreu que cobrar per lo que feu, no? Efectivament, la no lucrativitat no significa que tu facis les coses gratis. La no lucrativitat vol dir que els rendiments que s'obtenen no se reparteixen entre el capital, sinó que realment se reinverteixen en el propi territori
on s'està desenvolupant l'activitat, que ahir és on ve el següent principi solidari que vos comentaré, o en la pròpia entitat. Però realment nosaltres, al final de l'any, nosaltres tenim beneficis després de pagar totes les despeses. Per què? Perquè som empreses. Nosaltres no som grups de col·legues, bueno, som col·legues i això sí, no? A Que vegades, molt bé. no sempre, però bueno. Però no som un grup de col·legues que se mos ha fet una flipada i anem... No, nosaltres agafem la major part de les propostes de l'economia alternativa, agafen problemes existents, els aborden des d'una perspectiva econòmica, des dels seus arrels, i ahí construïm models de negoci per a poder anar solucionant-los. Ara tornaré sobre això. Un altre dels principis és l'arrelament en el territori, és el que estem parlant. Allà on nosaltres estem fent la nostra activitat, hi ha un arrelament en el territori, hi ha un compromís, hi ha un treball per a la sostenibilitat i per a la millora de tot l'entorn, no únicament de l'entitat que està desenvolupant. I, per supost, la responsabilitat ambiental. És a dir, moltes vegades, jo fa poc vaig donar uns cursos en Florida, a la universitat, parlant una mica de tot això, d'esta economia. A gent major, i quan li parlava de la paraula externalitat, no sabien el que era. Jo crec que tenien que fer un curs d'externalitats. Què significa les externalitats? Que són els efectes que tenen les nostres activitats. Hi ha externalitats positives, cuidao, però la major part són negatives i són uns efectes que tenen uns costos que realment no s'assumeixen per l'activitat, sinó que s'envien perquè es paguen els altres. És com deia abans, l'Overshooting Day, el dia d'això, no? A partir del dia 12 de març, tot el que estem consumint, això ho pagaran els meus fills, els vostres, els nets i els bisnets. Això són realment les externalitats. I hi ha que prendre consciència d'aquestes situacions, perquè en base a aquesta consciència és en base a la que podem construir activitats econòmiques que perfectament poden desenvolupar-se, poden crear riquesa, poden distribuir aquesta riquesa i tenen un impacte positiu en tot allò que fem. Per exemple, que també entra a nivell en el tema de la cooperació. Un dels problemes que hi ha quan se comença tot tipus d'activitat és el finançament. Nosaltres intentem, huim completament de treballar en la banca que està dedicant la major part dels seus beneficis o dels seus diners a lo que és a finançar les guerres, a finançar les fàbriques d'armament. Només hi ha que mirar ara mateix com la valoració dels bancs en funció des que està allà la guerra d'Ucrània, des que estem matant persones, per a comprendre que realment en la nostra nòmina en el Banco de Santander o la nostra nòmina en el Banco del BBVA el que estem pagant són les bombes que estan matant a les persones tant en Ucrània com en Yemen, com en Rússia, inclús com en altres llocs. Entonces, des d'aquesta perspectiva nosaltres aboguem per l'ús de lo que és la banca ètica, que així entra també en relació amb el tema de la no lucrativitat. És a dir, nosaltres, les entitats, quan tenim els nostres beneficis, també el que fem és deixar els diners en la banca ètica, en aquest cas, així en l'estat espanyol, tenim a Triodos i tenim principalment dins de l'economia solidària a FIARE, perquè Triodos és una empresa de banca ètica, però és una empresa que també podríem ara fer un apartadito, després parlaríem, però no cal. Però tenim a FIARE Banca Ètica. Tenim cooperatives també. Tenim cooperatives i tenim altra coseta molt xula que ara te comentaré també. Però sí que volia parlar de FIARE perquè FIARE realment el que està fent és aglutinar aquests beneficis que s'han fet des de l'economia solidària i fer préstecs per a altres iniciatives també d'economia solidària que puguen desenvolupar-se. També el que te volia comentar és la red Fonredes. No sé si has sentit parlar d'ella. Fonredes és un fons que varen crear entre un grup de persones i entitats per a finançar iniciatives d'economia solidària, d'entitats o persones que per una banda potser no tenen accés als recursos bancaris o és possible que no vulguin gastar aquest tipus de servicis, vulguin tindre un altre tipus de finançació. Per supost, COP57, etc., o cocrèdit, etc.
És a dir, se poden construir alternatives al mainstream, a les grans propostes que se construeixen en base a altres valors. I un punt molt important així és en la mida d'aquests valors. Nosaltres, des de REAS, que REAS és la xarxa de les entitats que treballem en esta línia, jo represento REAS País Valencià, però REAS País Valencià està immersa dins d'una xarxa més gran que REAS de Redes, que és de tot l'estat espanyol, té una sèrie de territorials i també sectorials. Però tots i totes fem el que es diu el balanç social. El balanç social és una avaluació del nostre desenvolupament de les nostres accions per a medir no únicament el benefici que hem pogut obtindre econòmicament, sinó quin és l'impacte social i ambiental que hem produït en la nostra activitat. No des d'una perspectiva d'examen, d'avaluació, a veure si ho fas bé o no ho fas bé, sinó des d'una perspectiva inclusiva i des d'una perspectiva de reflexió, de fer-nos preguntes que moltes vegades no se les faríem, no? Perquè és un treball molt currat, que té un gran número d'indicadors i que ens permeteixen fer aquesta avaluació interna pròpia de com realment estem fent el nostre desenvolupament. De si realment diguem que som molt guais, molt solidaris i molt tot el que vulguis, i després a les dones no les deixem opinar o li paguem menys. He ficat l'exemple més senzill, però hi hauria moltíssimes variables més. I bàsicament, ja una miqueta tancant este xicotet discurs que vos estic donant, és l'economia de la consciència, és una alternativa real que està en marxa, en la que són ja més de 50.000 persones en tot l'estat espanyol que treballen en l'economia alternativa. Són poquets, som a Xina, però això vol dir que si a Xina ho podem fer, a Xina també es pot fer. És prendre consciència, caminar fins allí i comprendre l'economia, la forma de viure d'una forma diferent. Dit això, m'ha encantat sentir la paraula de creixement. M'ha encantat, perquè és una de les necessitats que tenim, perquè tenim el món que tenim i hem de viure en ell. Molt bé, però possiblement parlem de creixement, però no tots els sectors requeriran de creixement. Hi haurà sectors que hauran de créixer, no? En aquest model alternatiu. Hi ha sectors que necessàriament en aquest moment la cosa s'equilibra, vull dir, el decreixement de què, no? De quins sectors? Sí, efectivament. Hi haurà sectors que hauran de créixer, els sectors dedicats a la cura, els sectors dedicats tant a la cura de les persones com a la cura del nostre entorn. Hi haurà sectors que hauran de ser més... Hi ha uno en el que ara ja com a persona estic involucrat prou, que és en el que és el tema del medi ambient, en el tema de que són els gasos d'efectes hivernacles, perquè és el que diem, anem en aquest tren, i aquest tren ja no es tracta de llevar-li la força, hem de frenar-ho, entonces hi ha projectes que el que estem treballant és per a la captura del CO2 i ficar-lo en terra, per a el que és la generació d'aquest tipus de dinàmiques. En concreto, si yo quiero un servicio, ¿qué empresa es? O que yo, aparte de reciclaje, supongo que vosotros hacéis reciclaje de muebles. N'hi ha entitats... En concreto, mira, lo que quiero yo saber, todo eso está muy bien, pero en concreto... Yo, por ejemplo, estaba en la comisión de FIARE del Consejo Ético y todo el rollo, y una de las cosas decía, pues este proyecto de no sé qué, yo decía, pero a ver, van a ser 40 trabajadores, y yo le preguntaba, ¿pero van a hacer elecciones sindicales? Uy, qué cosas más raras dice este señor. Pues claro, una empresa que no cuenta con los propios trabajadores como enlaces sindicales, ya de entrada para mí está descalificada. Entonces yo quiero... La empresa tal, para decir, oye, yo mañana tengo que hacer una boda de mi sobrino, ¿os puedo contratar para que más... en concreto, ¿qué servicios ofrecéis? Mira, tienes casi cualquier tipo de servicios, no todos, porque si todos existiesen, realmente lo que es nuestro trabajo principal es la creación de un mercado social donde existan todo ese tipo de productos y servicios, sería una realidad y no lo es.
¿Por qué? El mercado social se está construyendo, y ahora te contesto, se está construyendo con varios conceptos. El primero es que yo, que soy parte del mercado social, yo todo lo que pueda consumir del mercado social lo consumo del mercado social, es decir, de empresas que producen con estos términos. Si soy miembro del mercado social, tengo que producir suficiente para poder abastecer a todas las personas del mercado social que me puedan realmente requerir. Y la tercera pata es la que ya hemos comentado, que es con los excedentes, reinvertirlos, depositarlos en la banca ética para que se puedan ir lanzando nuevas propuestas. En el tema, por ejemplo, de los muebles, aquí en Valencia tienes al Rastrell, por ponerte un ejemplo. Sí. Aquí tienes, en REAS en concreto, hay una sectorial de la recogida, que la recogida no es, ahora no me sale la palabra, ya me sale. Es Aeres. Aeres, en la estación de autobuses no lo sé, el Rastrell ahí tiene 4 o 5 tiendas por aquí. Sí, el Rastrell es una, por ejemplo. REAS tiene un centro donde... REAS no. REAS es una red. REAS es una red. REAS tiene una... Sí. Mira, si me dejas, te contesto. Espérate. Si me dejas, te contesto. Es que si no me dejáis de acabar, es complicado. Deja que acabes Nosotros algo, ahora por favor. mismo, nuestra comunicación es básicamente digital. Entonces tenemos un proyecto que se llama Tornallón, que es tornallón.org, donde se está haciendo un mapeo de todas las iniciativas de economía solidaria que están en el comercio, etcétera. Todavía es muy pequeño el mapeo que se ha hecho porque hay los recursos que hay. Y don Nonia, digo que no puedo treure. Tienes el mismo mapeo en Cataluña, el PAMAPAM, que ahí hay miles ya de iniciativas. ¿Cuál es la diferencia? Pues la inversión que se hace en este tipo de iniciativas. Son iniciativas que nosotros arrancamos desde la ciudadanía, que no nos hace falta que nos apoye la administración, pero que si nos apoya vamos mucho más rápido. ¿Sabes? Entonces, todo ese tipo de información, ¿dónde la podemos obtener? La podemos obtener en las páginas web economiasolidaria.org. Ahí pues tienes enlaces al mercado social, tienes enlaces al Tornallón, a las diferentes territoriales, a las diferentes sectoriales, etcétera. ¿Qué hacemos nosotros? Abordar problemas que existen. Ahora hay una sectorial que ha comenzado hace poco, es la de la vivienda, porque aquí hay un problema real de vivienda. ¿Y en qué línea estamos trabajando? En la línea de la cesión de uso de la vivienda. O sea, son visiones alternativas que se salen un poco de la visión tradicional, se salen del sentido común y entran en el sentido humano. Entran en el sentido humano. Nosotras, nuestro principal leitmotiv es el apoyo mutuo, ¿no? Ese principio kropotkiano, ¿no? que nos tiene ahí a todas enganchadas. Y desde ahí, desde el apoyo mutuo, es de donde construimos todo lo que vamos construyendo. Vamos abordando problemas y en base a esos problemas organizamos modelos de negocio que los ataquen de raíz y que vayan funcionando. Cuando empezó REAS, casi todo eran empresas de inserción. Hoy en día no, hoy en día hay de todo. Tenemos aquí, por ejemplo, al Role, que es una cooperativa de abogados de vivienda, que son que trabajan también para el ayuntamiento, etcétera, etcétera. O sea, es gente muy potente, muy buena. Bueno, pues la verdad es que han sido, pues eso, ¿no? 2 ejemplos, ¿no? Que hay muchos, no solo existen estos, hay muchos más. Esto ha sido una muestra. La idea con este tipo de iniciativas, ¿no? Es intentar conectar las iniciativas de unos y otros, intentar crear esa red, ¿no? Entre sindicatos, administraciones, entidades de economía social, alternativas, digamos, a este modelo económico, precisamente tal como dice, ¿no? El título del modelo económico, Model Economic, Treball Decent y Vida. Planeta y vida, ¿no? Y bueno, y un poco por conectar también con lo que estamos haciendo desde Pau y Solidaritat. Desde Pau y Solidaritat, justamente, que es una entidad, es una organización de desarrollo conectada, porque es Comisiones, ¿no? quien la promueve.
con diferentes países del sur y precisamente lo que apoyamos desde Pau y Solidaritat y por lo tanto desde Comissions Obreres del País Valencià son organizaciones de base, tanto sindicales como de base comunitaria, en aquellas regiones, territorios donde, donde entendemos que podemos tener de alguna manera algún tipo de impacto. Como he dicho al principio de la presentación, pues desde Túnez, en Túnez estamos apoyando justamente a un sindicato que es la UGTT, hasta El Salvador, como habéis visto en uno de los vídeos que han producido desde Aqua, como en Chiapas el Puente, como en Guatemala la UAM, que es otra organización de base comunitaria que apoya precisamente a poblaciones originarias de los territorios también donde estamos trabajando y bueno, y también en El Salvador, eso ya lo he dicho, y Nicaragua, que es el que me faltaba. Justamente porque entendemos que otra manera, ¿no?, que otro modelo y otros modelos desde la base, desde las comunidades, desde los propios territorios, es necesario apoyar, potenciar y desde luego ahí es donde surge siempre, ¿no?, la semilla para este cambio global que tanto necesita la raza humana y el planeta. Y bueno, pues hablar de eso también implica hablar de diligencia de vida, implica hablar de muchas cosas. Próximamente, a la vuelta de verano, seguramente os propondremos otros encuentros. Seguramente el próximo tema será el de la diligencia de vida, es decir, todas aquellas normas que obligan a las grandes empresas, a las grandes corporaciones en toda su cadena de valor a respetar derechos humanos, laborales, ambientales. Diligencia de vida, quedaros con ese concepto porque a la vuelta del verano seguramente hablamos de eso desde la Fundació Pau y Solidaritat. Hasta aquí hemos llegado, muchísimas gracias por venir, se nos agota el tiempo y no queremos que nos echen del espacio. Hasta la próxima. Gracias.